Oh, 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 oh. El cos de Mossos d'Esquadra, una gran organització amb una estructura jeràrquica, una gran funció. Es divideix en 4 escales, ho has de saber: superior, executiva, intermèdia i bàsica, per poder créixer. La categoria més alta és comissari, la més baixa és mosso, el gran salari. Perquè la llei es queda gravada. L'escala superior té la direcció i la gestió és parada. Que la llei es queda gravada. L'escala superior té la direcció i la gestió és parada. Oh, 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 oh. L'escala àsica, la gran realitat, du a terme les tasques amb gran capacitat. L'accés a les escales per concurs o oposició, amb el principi d'igualtat, la gran decisió.